bones. Hola, Antonieta. Torrons. Doncs és que estava passant per aquí i els he vist i he pensat que bons estan. I com és que no hi són tot l'any? Perquè és una d'aquelles coses, aquells aliments tradicionals, que sí que les podríem treure tot l'any, però sempre els associem al Nadal, perquè és com, abans eren un producte de festa. Els menjaven per postres, però els que tenien més dinerets i només en festes molt senyalades. I aquí es va quedar com perquè la festa senyalada fos per Nadal. I també fruita fresca, com li agrada a tothom. De què estan fets? Generalment, el que porten és fruit sec, que generalment és ametlla, i mel o sucre. I després poden portar ous, poden portar altres fruits secs, xocolata, molts més ingredients. I si m'agraden molt, en puc menjar molta quantitat? Home, molta quantitat, no, perquè porten molt sucre. I el sucre és bo, però amb moderació. Llavors pots menjar cada dia una mica fins que s'acabin, per exemple. I l'entrepà ben fresc i els deures sempre fets. Això et dona un plus per partir-ne bé. Vaig a dormir aviat, al matí m'alço d'hora i amb el I els puc menjar per esmorzar o per berenar? Sí, a veure, se poden utilitzar inclús per fer un entrepà diferent. Tu pots ficar un entrepà de torró, que a vegades està bo. Jo recordo de petita i nosaltres en menjàvem. Veig que n'hi ha de molts tipus. Aquests, per exemple, de què són? Mira, generalment porten ingredients diferents, però els clàssics serien aquest. Veus que aquest seria aquell que coneixem com a dur. Després tenim aquest, que és el de Gijón, el clàssic tou. I després aquest, per exemple, no portaria... Aquest porta ou, perquè porta de llet, Però aquests serien els més clàssics, però imagina't, hi ha un munt de varietats diferents. Doncs em sembla que me n'emportaré un de cada i així els provo tots. Exacte, ben fet. Gràcies. Adéu, Antonieta. A veure... Agafaré. I un de xocolata. Aquest segur.